Ho sento. El què? Bueno, haver-me enfadat amb tu. O sigui, que és que en realitat no m'he enfadat amb tu. O sigui, sí que m'he enfadat, però no des de l'enfado. Bé, jo sento molt haver-me portat com un imbècil. Que, bé, en realitat no m'he portat com un imbècil. D'acord, ja està. Gina, tu ho veus o no que tu i jo no tenim res a veure? N'estic farta. És el que em portes dient des del principi. I si ho provem? Només provar-ho, què ens pot passar? Gina, som massa diferents. I què? Que no hi pinta res amb un tio com jo. Potser no. Però jo amb tu estic de puta mare, tio. Joder, Àlex, tu ho veus o no? Jo amb tu tinc atacs de riure que no sabia ni que es poguessin tenir. Jo crec que més aviat el que fas és enfotre-te'n una miqueta de mi. No exageris. D'acord. Ho sento també per riure'm de tu. Que és que de fet en realitat no em ric de tu, em ric amb tu. Mira que ets, eh? Mira, jo no sé amb quin tipus de tio se suposa que he d'estar. Però jo el que sé és que vull estar amb tu. Creus que funcionarà? Que tens por? Por? De tu? Sento dir-te que no ets tan poderosa. Disculpi'm vostè. I si no funciona? Clar que funcionarà. De fet, n'estic segura. I tu?